La Creu Roja afronta l'inici de la campanya de vigilància a les platges d'una manera atípica i diferent de la de la resta d'anys anteriors. I és que la pandèmia pel coronavirus i les diferents fases de la desescalada encara no permet el bany ni prendre el sol a la sorra. Els únics que sí que poden entrar al mar són els esportistes federats. La resta de persones només poden passejar i jugar a la platja. La Creu Roja disposa de tot el material d'autoprotecció necessari per als seus professionals i treballa per aconseguir mascaretes i elements de seguretat resistents a l'aigua. El problema el tenim dintre de l'aigua, que estem acabant de mirar uns materials, mascaretes de neoprè o d'algun material específic. Hem trobat alguna cosa, ara ho estem provant i mirarem aviam si amb aquestes mascaretes podrem fer l'actuació. Això representarà que el millor que podem fer és no tindre que fer cap rescat, per tant, si hi ha, normalment ja Creu Roja ja fa molta prevenció, doncs aquest any tindrà que ser una prevenció encara molt més intensa del normal. Des d'aquest dissabte, un grup de socorristes ja treballa a la platja de la Rabassada de Tarragona. Durant el matí han deixat la caseta de vigilància a punt i han instal·lat el pal, on durant les pròximes fases podran indicar amb les banderes l'estat del mar. De moment, llueix la bandera de la Creu Roja. Durant la fase 1, els socorristes informaran la població de les normes que s'han de seguir a partir d'ara i continuaran amb la seva tasca de prevenció. No obstant això, disposen d'una ambulància i una moto aquàtica a la mateixa platja. Els socorristes s'estan adaptant a les noves formes de treballar per mantenir les mesures de seguretat. Per exemple, a l'hora de fer els patrullatges, tenim que anar els dos, però separats o un darrere l'altre, amb molt de compte. A l'hora de fer rescats, també mantenint una distància, molts epis, amb mascaretes, guants i bueno, molta precaució. A partir del 15 de juny, els professionals de la Creu Roja estaran en totes les platges del litoral, coincidint amb la temporada alta estival. Segurament, en aquestes dates, ja es podrà entrar a la fase 3, on ja estarà permès prendre el sol i banyar-se al mar, sempre amb les noves mesures de protecció i distància social.